Bé, molt honorable president de la Generalitat de Catalunya, honorable consellera de Salut, delegat de Govern, director territorial de Salut, alcalde de Móra d'Ebre, companys, companyes, molt bon dia a tothom i benvinguts a l'Hospital Comarcal de Móra d'Ebre. Avui és un dia molt especial per a nosaltres perquè culmina el procés d'actualització i reforma integral del bloc quirúrgic del nostre hospital. Una reforma que ens permetrà disposar d'un espai més modern, d'un espai més eficient, més funcional i amb tecnologia avançada. I això per a nosaltres és un salt qualitatiu molt important. Important per a l'hospital, important per a la població i important per a la seva àrea d'influència, les tres comarques, la Ribera d'Ebre, la Terra Alta i el Priorat. Una fita, per tant, rellevant que ens permetrà incrementar la capacitat quirúrgica, donar una atenció especialitzada i de proximitat, que per nosaltres és molt important, i a més una atenció segura i de qualitat. Però permeteu-me destacar, especialment en tot aquest procés, la tasca inestimable que ha fet l'equip de professionals del nostre hospital. Us asseguro que conviure en obres durant més de 4 anys no ha sigut una cosa fàcil. Vosaltres sabeu el que és tenir obres a casa i això com arriba a impactar. Doncs imagineu-vos el que és un hospital que està viu, que 7/24 està donant atenció i amb una àrea quirúrgica on a més s'ha de garantir una activitat amb el màxim de seguretat. Tot això ha suposat plans de contingència, reorganització del programa quirúrgic, trasllat d'espais, habilitar espais alternatius, canviar torns i horaris dels professionals, en definitiva, un esforç col·lectiu majúscul que ha demostrat el compromís que tenim com a professionals en aquest hospital i que de veritat val la pena posar en valor i agrair al nostre equip. Gràcies. I per acabar, agraïm també a tots els que han fet possible un projecte tan estratègic com aquest. Avui un projecte com aquest és realitat i ho volem agrair a tots. A nosaltres no ens agrada parlar del sud de Catalunya, nosaltres diem que som la Catalunya Sud. I a partir d'aquí, avui es dona visibilitat a l'aposta ferma i decidida que teniu com a territori i que teniu a la nostra gent. Per tant, moltes gràcies i cedeixo la paraula al molt honorable president de la Generalitat de Catalunya, el senyor Illa. Molt bé, doncs, bona tarda ja, alcalde, consellera, delegat del govern, direcció, equip directiu de l'Hospital Comarcal de Móra d'Ebre i professionals que hi treballeu. Primer que tot, felicitar la Festa Major, que esteu de Festa Major a Móra d'Ebre. En segon lloc, bé, hem estat des d'ahir divendres a les Terres de l'Ebre. El conjunt del govern ens hem reunit per tercer cop des que vam prendre possessió en unes jornades de treball de 2 dies i aquesta tercera jornada l'hem fet a Arnes, on hem estat per cert molt bé i on convido a tothom qui no conegui la Terra Alta i les Terres de l'Ebre a desplaçar-s'hi i a gaudir-ne del paisatge, de la gastronomia, de l'hospitalitat de la gent. Faig un balanç positiu d'aquests 2 dies de feina, on hem fixat els objectius específics per aquest curs polític que ara iniciem, que iniciem després d'aquest descans estival, molt centrats en la millora dels serveis públics de Catalunya. Una de les coses, o un dels resultats d'aquesta feina és justament el que avui s'inaugura, que és aquest bloc quirúrgic de l'Hospital Comarcal de Móra d'Ebre. És una inversió d'uns 2,5 milions d'euros que ha posat al dia, ha actualitzat amb la tecnologia més puntera 3 quiròfans i la sala de rehabilitació que hem ara pogut visitar i que, diguem-ne, actualitza i posa al dia un hospital que ja té, si no m'equivoco, 37 anys de vida i que és una infraestructura que ha funcionat molt bé des d'un punt de vista arquitectònic perquè va estar ben pensada i ben dissenyada, quan es va fer als anys 80, perquè té molta llum natural, perquè està molt ben inserida en el territori i calia i cal anar-lo actualitzant, que és el que s'ha fet en aquest cas amb el bloc quirúrgic. És veritat que les obres sempre són modestes quan es fan. Vull agrair també a tot l'equip de l'hospital, especialment els professionals que hi treballeu, no només la comprensió que heu tingut en què les obres són modestes, sinó sobretot l'esforç que heu fet i que m'ha explicat l'equip directiu del centre
perquè els ciutadans no ho notessin i per tant perquè es pogués mantenir l'activitat quirúrgica en el centre. Això té molta vàlua i diu molt també d'aquest esperit tan vocacional que hi ha en els servidors públics i molt especialment en els servidors públics de l'àmbit sanitari, que és possiblement un dels àmbits on per excel·lència els que us hi dediqueu ho feu per vocació, perquè us agrada tenir cura dels altres. Les obres són importants, les infraestructures són importants, però sense equips directius, sense professionals, sense persones, sense servidors públics que les facin funcionar, doncs no serveixen de res. I ho vull dir i ho vull subratllar perquè la consellera m'ho ha subratllat i també l'equip directiu. Aquest és un hospital, no és dels més grans de Catalunya, però és un hospital dels que millor funciona de Catalunya. Té un programa d'humanització del pacient, crec que és dels més millors que tenim a Catalunya, els més ben valorats pels ciutadans. Un programa d'humanització vol dir fer l'estada humana agradable, el més agradable possible, tothom voldria no haver de venir a un hospital, pel pacient, poder estar ben atès, poder gaudir d'un entorn natural, poder tenir bones vistes, en fi, que s'assembli el més possible com quan no estàs a l'hospital, i això s'està fent molt bé, i també hi ha un equip de professionals molt cohesionat, amb una idea molt clara de què s'ha de fer, i per tant, la infraestructura ben posada al dia i l'equip de professionals està funcionant molt bé, i ho vull dir-ho també i ho vull agrair i ho vull subratllar. Es dona servei a 3 comarques, com s'ha dit, i crec que avui donem un pas endavant important. M'ha traslladat l'alcalde, amb qui he tingut una reunió de treball, també molt profitosa, diferents qüestions que el preocupen i que ho neguitegen i que intentarem ajudar. La Festa del Riu, que l'alcalde m'ha dit que és la festa fluvial més antiga de Catalunya i que voldrien que fos festa d'interès nacional, treballarem perquè sigui així. M'ha comentat algun altre projecte, en particular el de l'helicòpter, que es garanteixi que pugui haver-hi un servei d'helicòpter mèdic, i no només mèdic, també per lluitar contra els incendis. No tinc cap notícia que no hagi de ser així, alcalde. És a dir, que acabarem de fer els plantejaments que s'hagin de fer, però em consta la voluntat que hi ha, té tot el sentit del món, en quant a isòcrones, en quant a tenir un helicòpter medicalitzat al costat d'un hospital com tenim aquí. A més que hi hem fet una inversió, per tant, voldria contribuir a que no hi hagi neguit sobre això. I més si des de l'Ajuntament i des de les institucions, en aquest cas des de l'Ajuntament, es tenen les idees, com he pogut veure, clares de què s'ha de fer. Per tant, diguem-ne, treballarem conjuntament en això. I també vull subratllar i destacar positivament una altra qüestió que m'ha traslladat l'alcalde, amb la que hi estic d'acord, que és que per poder fer inversions com aquesta i per poder tenir serveis públics de qualitat en el país hem de generar prosperitat. Però això requereix de recursos públics, això no cau de la seva. I l'alcalde m'ha mostrat interès en poder generar sòl industrial a Móra d'Ebre. Això ho valoro, no és una cosa que es faci en una setmana ni en un mes, perquè hem decidit al nostre país, fa molts anys, que s'ha de fer amb garanties i per hi ha tot un procediment per decidir i per posar els instruments per poder ampliar polígons industrials, però el primer que s'ha de tenir són les idees clares i la voluntat de fer-ho. I si l'alcalde i l'Ajuntament de Móra d'Ebre té aquesta voluntat, el Govern de Catalunya us acompanyarà. Perquè a més és el que s'ha de fer, s'ha de generar prosperitat i s'ha de generar prosperitat al territori. I s'ha de fer ben fet, s'ha de fer amb les màximes garanties mediambientals, però s'ha de generar prosperitat. Per tant, també, alcalde, ja hem quedat d'acord com ens posarem a treballar en aquesta idea, en aquesta línia que tu impulses. Res més. Passaré ara, per concloure la jornada aquí, m'agradaria poder quedar aquesta tarda, també molt amablement m'han convidat a participar a les festes, però tinc compromisos familiars, però sí que abans de marxar passaré a visitar la comissaria de Mossos d'Esquadra i el parc de bombers, per agrair-los la feina que fan, tots dos col·lectius, són dos col·lectius molt importants, i crec que al final d'aquest estiu, tot i que encara no podem, en fi, hem d'estar alertes i prudents, doncs hem valorat encara més la feina que fan aquests dos col·lectius, bombers i Mossos d'Esquadra, en matèria de protecció civil. I aprofitant que estic aquí, doncs vull passar a agrair-los la feina i també comentar amb ells breument com veuen les coses. Moltíssimes gràcies, moltes felicitats, acabar de tenir una bona festa major, divertir-se sempre amb prudència i respectar la convivència i que la meva enhorabona per la feina que esteu fent. Gràcies.